El dijous de les dones de l'Ajuntament d'Esplugues ha presentat una xerrada a la Baronda anomenada Desfalc Estereotips. Com les dones som visibles en els mitjans de comunicació en certs espais i en certs discursos i invisibles en altres espais i en altres discursos. Sempre hi som, però unes vegades se'ns veu més que les altres. L'acte ha estat organitzat per l'Observatori de les Dones del Baix Llobregat, que engloba 22 municipis formats per 21 dones i un home. Tenim una xarxa de dones molt important i després hi ha que destacar que són 22 municipis de diferents colors polítics que sempre ens hem entès i mai s'ha hagut de votar res. Nosaltres donem suport a l'Observatori Sociològic de les Dones i, per tant, aquest observatori de com apareixen les dones en els mitjans de comunicació. Creiem doncs, que és important recolzar doncs, aquest tipus d'activitats per destacar doncs, que hem avançat moltíssim amb la igualtat de la dona, però que seguim encara tenint uns estereotips. L'Ajuntament d'Esplugues també contribueix a la fita amb el Dijous de les Dones. Esplugues pertanyem a un observatori, de fet som membre fundador a l'Observatori de la Representació de les Dones en els Mitjans de Comunicació, que ja fa més de 10 anys que treballa sobretot per incitar, per fomentar el debat, la reflexió i per veure com es plasma aquesta representació de les dones en la publicitat i en els mitjans de comunicació.